Montcada ha fet un pas més en la preservació de la seva memòria col·lectiva amb la inauguració de l'exposició Instants de Llum, una iniciativa que recull testimonis i fotografies antigues cedides per la ciutadania. L'acte, celebrat a la sala d'exposicions del Mercat Vell, ha reunit a veïnes i veïns, representants institucionals i persones vinculades al món de la cultura en una vesprada carregada d'emoció i records compartits. Hem inaugurat una exposició que hem denominat Instants de Llum en milers de fotografies de la Montcada dels anys 20, 30, 40 fins als anys 70. És un testimoni importantíssim per a que no es perda, no, aquesta memòria popular de la nostra ciutat tan important. El projecte de Montcadapedia naix amb la voluntat de conservar la memòria oral i visual del poble, posant en valor les històries quotidianes i les imatges que formen part de la identitat de Montcada. Són 7 panells de diferents temàtiques que els ha dissenyat Núria García, són molt bonics. I un poc el que hem tractat de fer és arreplegar dins de les fotos que tenim a Montcadapedia la major varietat, o sigui, que hi hagi la major quantitat de gent possible, qualsevol persona de Montcada que vinga així a veure el que hi ha als panells puga trobar gent coneguda. Lo interessant és que gent que té fotos en un caixó des de fa a vegades 100 anys o més, fotos impressionants, pues que se puguen fer públiques. El que és privat que isca a la llum. No? Pues és portar aquest format de contar històries de l'abuelo, en la mare, en el pare, no sé què, a un nivell que fa comunitat. Entre les persones assistents s'ha destacat la presència del magistrat de l'Horta Nord, Joaquim Bosch, que ha volgut acompanyar aquesta iniciativa cultural i de memòria històrica. L'acte ha comptat també amb una actuació musical molt especial a càrrec del seu fill. Me sembla una exposició preciosa que intenta retrobar els valors de la memòria, el que dona cohesió a un poble al llarg de generacions successives. Com a pare, que el teu fill estiga tocant i envoltant, no, també d'una activitat cultural que, com comentava, és d'alt nivell, com a pare realment és una cosa que te fa sentir més integrat, no, en aquest espai de conjunt de l'Horta Nord en el que jo visc. Des de l'Ajuntament de Montcada es destaca la importància de continuar apropant aquesta exposició a tota la ciutadania, amb la voluntat de que pugui arribar a diferents espais del municipi. A més, volem que siga una exposició itinerant i anem a portar-la des d'ací fins al hall del Mercat Municipal i després poder exposar-la allà on desitja la gent. L'exposició Instants de Llum es podrà visitar durant estos dies de Nadal en horari de 6 a 8 de la vesprada a la sala d'exposicions del Mercat Vell de Montcada.